Anem a veure com podem enviar un document a signar a una altra persona utilitzant l'opció de firma personalitzada. Per fer-ho, ens dirigim a la part superior dreta de l'aplicació i pitjam sobre el botó d'enviar document a signar i seleccionam l'opció corresponent de firma personalitzada. I aquí se'ns obri un assistent que ens suggereix diverses passes. En primer lloc, haurem de seleccionar la persona a la que volem enviar el document a signar. A continuació, comprovarem que la persona seleccionada és la correcta i finalment ens demanarà que adjuntem el document o documents que volem enviar a signar. Anem a veure la primera passa a realitzar. En primer lloc, hem de cercar la persona a la que volem enviar el document a signar. És requisit que aquesta persona tingui accés al portasignatures. Per seleccionar-la, simplement anirem al cercador i podem escriure o bé el seu nom, o bé el seu NIF, o bé el seu codi d'usuari i ens anirà suggerint opcions de persones a les que podem enviar el document a signar. Una vegada localitzem la persona, fem clic al botó de guardar i ens apareixerà una pantalla on podem confirmar de manera visual que la persona seleccionada és la correcta. Fem clic a l'opció de guardar o si considerem que no és correcta podríem cancel·lar el flux de firma. Fem clic a guardar i una vegada creat aquest flux de firma continuarem a la pantalla on podem seleccionar el document o documents a signar. En aquest formulari emplearem el títol, que serà el que ens permetrà identificar la petició de firma, després seleccionarem el tipus documental del document que enviem a signar. Aquest llistat es correspon als tipus de document definits a la norma tècnica d'interoperabilitat del document electrònic i ens permetrà a la vegada classificar aquest document enviat a signar dins l'arxiu electrònic del govern. Després veiem el codi d'IRTRES de l'òrgan al qual estem assignats o al qual està assignat l'usuari que envia el document a firmar. Després podem definir l'idioma del document que enviem a firmar i finalment seleccionarem o adjuntarem en via FIP el document a signar, que es pot fer de dues maneres, des d'aquest botó que ens obri una finestra on podem anar a seleccionar dins el disc dur del nostre ordinador el document a enviar, o bé podem, si tenim dins la carpeta el document que volem enviar a firmar, el podem arrossegar dins l'àrea corresponent i s'adjuntarà la petició de firma. Com hem dit, podem enviar un o diversos documents a signar. També podríem, per enviar diversos, des del botó seleccionar diversos documents que s'adjuntarien a la petició de firma, o bé també es podria fer arrossegant diversos documents cap a l'àrea corresponent. Una vegada adjuntats tots els documents que volem enviar a firmar en aquesta persona, li donaríem el botó enviar a signar. I això ens generarà una petició de firma per cada un dels documents enviats. Aquí els podríem veure. Aquestes peticions de firma es queden en un estat pendent de ser signades i nosaltres podrem anar consultant en tot moment de qui o de quines persones està pendent aquell document de ser signat. Una vegada configurat el flux de firma, hem d'adjuntar el document o documents que en volem enviar a signar.
Primer de tot, posarem el títol de l'enviament. A continuació, seleccionarem el tipus de document que estem enviant a signar. I a continuació adjuntarem el document o documents que volem enviar. Se pot fer de dues formes. Des del botó de selecció, que anem al nostre ordinador a cercar el document que volem enviar a firmar, o bé arrossegant des de la carpeta del nostre ordinador el document sobre l'àrea corresponent. Si voleu signar diversos documents, ho podeu fer arrossegant diversos documents sobre aquesta àrea. O bé, des del selector, també seleccionant diversos documents per signar. A continuació, per finalitzar, pitjarem el botó d'enviar a signar aquests documents. Per cada un dels documents enviats es genera una petició de firma. A continuació anem a la pantalla principal de l'aplicació i podrem veure els 3 documents que en aquest exemple hem enviat a signar que es troben pendents de signatura. En aquest moment, l'acció que podríem fer seria consultar l'estat de la signatura per veure de quins signants està pendent el document. Això es faria a través d'aquesta opció del botó d'accions. Una vegada que el signant o signants han signat els documents, veurem que l'estat de l'enviament canviarà i apareixerà aquesta icona verd que significa que el document ja està signat. Ara, si anem al botó d'accions, podrem o bé enviar el document per correu a una altra persona o bé descarregar-nos el document signat. Per no haver d'estar pendents de quan ha signat una persona un document, Enviafip ens avisarà per correu a la nostra bústia enviant aquests correus que indiquen que la petició està finalitzada i on ens podran descarregar també des del mateix correu el document signat.